Vilador, soy dos que estáis desnudos, yo paré la cuarta, a mí me da ahí sí, Visió tridimensional, eh? Les gafes de Google, ostres. No té vidre, no té vidre. Faràs el castell? Clar, és la gràcia. Hola, Júlia, jo no ho he vist. No, ja ho sé, ja sé que vaig. No el tanquem, vale? No hauria gaire. Vale. Anem? Esteu bé? Ajudeu-me, que és gran, eh? La cerca, no? Sí. I no tinc peus en l'adri. S'he perdut. Molt suau, Zoe. Vinga, sola pujada, Zoe? Molt bé. Trepitja el peu, Zoe. Trepitja el peu. Ja et passa. Epa. ¿Dónde te más? No, ¿eh? ¿Qué pasa? Fineta, Zoe. ¿Todo tiene tan?
Vale. Joder. Vaya tela. Fíjate. Vaya tela.